Hola, sóc en David, estudiant de la UAB, i avui aquí nosaltres tenim a la Carla, estudiant del grau en Publicitat i Relacions Públiques. Hola. Hola. I et farem unes preguntes. El grau està dividit equitativament entre Publicitat i Relacions Públiques? Doncs no, de relacions públiques principalment hi ha dues assignatures que ho tracten més, que són comunicació de les organitzacions i teoria i estructura de les relacions públiques, que són les que més tracten doncs, aquesta part. La resta està molt més enfocat en el que és la creativitat, l'estratègia i les campanyes de publicitat. I quines sortides té el grau? Doncs la més comuna és treballar en agències de publicitat, però també hi ha treballs doncs, en agències de mitjans, com a director d'art o creatiu, a departament de màrqueting o gabinet de comunicació, etc. I el grau és més exàmens o de fer treballs? És un grau més basat en la part pràctica, en els treballs. No és d'estudiar molt, però has de ser doncs, molt constant perquè es basa molt en... Bueno, donen importància doncs, als treballs en equip i has de ser constant en aquesta part. Vale, moltes gràcies. Vagi A bé. tu. Adéu.